Bona tarda. Ara que ja hem passat els primers dies de la voràgine de l'inici del curs escolar, volem abordar la qüestió de l'educació, però des d'un punt de vista més reflexiu. No parlarem de xifres d'alumnes ni de xifres de mestres. El que farem serà abordar la qüestió educativa, però amb projectes que moltes vegades transcendeixen més enllà de les aules. Per tant, avui, al Via 15, el que fem és parlar de l'ofici d'aprendre. Avui parlarem sobre la transformació educativa que s'ha fet a la zona nord de Nou Barris, la conformada per Torre Baró, Ciutat Meridiana i Vallbona. Aquí, les quatre escoles de la zona s'han reconvertit en institut-escola, per tal que els adolescents puguin fer la secundària a prop de casa. Al mateix temps, es vol impulsar el nivell educatiu. A Terrassa passarem per l'escola Auró, l'única de Catalunya amb dos projectes simultanis Ara Art, una iniciativa que, de la mà d'entitats de la ciutat, permet als infants descobrir disciplines artístiques com ara la ceràmica i la música. I des de Sant Andreu de la Barca ens fixarem en una de les novetats d'enguany del curs escolar 24-25. A partir d'aquest curs, els alumnes, els infants de tercer i quart de primària podran viatjar. En uns minuts us expliquem com es podran fer aquests viatges. I avui també estarem pendents de la protesta que han convocat el sindicat de llogateres davant de la seu de Junts, després que aquest partit ahir votés en contra de la proposició de llei que havia de regular els lloguers temporals. Una manifestació que acaba de començar, i és que la pluja no ha estat un impediment perquè el sindicat de llogateres sortís avui al carrer en senyal de protesta del vot en contra de Junts d'ahir al Congrés a la llei que permetia regular els lloguers i les habitacions. Seguirem en directe aquesta manifestació i parlarem amb els portaveus per tenir-ne més detall. Avui ens proposem parlar del curs escolar, però fora de la voràgine dels primers dies. La nostra primera parada és a la zona nord de Nou Barris, a cavall entre Torre Baró, Ciutat Meridiana i Vallbona. Aquesta àrea té l'índex més alt d'alumnat en situació de vulnerabilitat de Barcelona, un 64%, i això se li suma problemes d'abandonament escolar. Per tot plegat, aquest curs, les quatre escoles del barri s'han convertit de cop en institut-escola, un fet que, per començar, permet molts alumnes continua estudiant al seu barri, al seu entorn. La Ruth Rodríguez és un d'aquests quatre nous instituts d'escola a la ciutat, al Ciutat Comtal de Vallbona. Ruth, què tal? Molt bona tarda, explica'ns. Molt bona tarda. Doncs mira, primer vull apuntar que és una actuació inèdita, ja que normalment s'han fet transformacions d'escola a institut a escola, centre a centre, cas a cas. En aquest cas, el Consorci d'Educació el que ha fet ha sigut posar la lupa en el territori, en la zona nord de Nou Barris, en aquests tres barris, i canviar aquestes quatre escoles en institut a escola. També és veritat que la geografia ja dona peu, perquè aquests barris estan molt delimitats per Collserola i per les autopistes. Si ara mateix hi havia un únic institut per tots els tres barris, ara mateix hi ha quatre. I això vol dir que es passa de tres línies a sis. Això fa que, si abans més de la meitat dels adolescents haguessin de marxar dels seus barris per estudiar secundària, ara es podran quedar. De fet, les matriculacions d'aquest curs han estat un èxit. El percentatge està cap al 95%. Pràcticament tot l'alumnat s'ha acabat quedant fent primer de l'ESO a la seva escola, que ara és institut d'escola. És un factor de, no, al final també d'èxit, no? El poder-se quedar en un entorn més segur. Un entorn segur que vol dir és el mateix espai, el mateix professorat, els mateixos amics, i pot evitar d'abandonament prematur, fracàs escolar. La lògica és clara. Menys distància i més arrelament, menys desplaçaments. Feia anys que des de la comunitat educativa de la zona nord es demanaven aquests canvis. Per exemple, des dels centres com l'Institut Escola Ciutat Comtal, feia temps que ho reclamaven. Expliqueu-me, no? Què significa, què suposa aquest canvi? No significa seguir amb el vincle amb el mateix professorat entre l'etapa de primària i secundària, significa una transició entre les dues etapes obligatòries
molt més suau i molt més flexible, on hi ha una continuïtat de projectes educatius, tant com a primària com a secundària. I a més, com tu molt bé has dit, sols hi havia un projecte educatiu a la zona, ara hi ha 4 de secundària, i és més fàcil escollir i quedar-se a la zona. Estem molt contents amb aquesta matrícula i esperem que això augmenti el nivell educatiu i el rendiment acadèmic del nostre alumnat. Pel que fa a les famílies, doncs també tranquil·litat, perquè els adolescents estalviaran doncs, agafar el transport públic. Què tal? Explica'm una miqueta, no? Què us suposa a vosaltres com a famílies? Doncs, bueno, nosaltres com a famílies doncs, ens suposa una nova oportunitat doncs, de seguir tenint aquesta continuïtat, de tenir aquesta confiança i aquest sentit de pertinença tant amb el centre educatiu com al barri. I encara hi ha algú que vol afegir una raó de pes per la qual aquest canvi és positiu. Que estic molt contenta per estar amb els, continuar amb els meus amics i amigues. Doncs ja veieu. Tot i això, cal dir que no és només una qüestió geogràfica, sinó que aquest canvi també va acompanyada de la creació d'un equip tècnic que treballarà en el territori per detectar possibles mancances i solucions per solucionar-ho. Gràcies, Ruth. I el curs és especialment intens pels qui ara han començat segon de batxillerat. Vol dir que tot culminarà amb la temuda selectivitat que més aquest any canvia de format i es reinventa. Hem anat a parlar amb alguns estudiants per veure com afronten un curs que pot ser decisiu pel seu futur. Jo estic nerviosa, clar, jo crec que com tots els meus companys, però amb ganes d'afrontar aquest curs, amb ganes de veure què hem de parar al futur. També amb un punt d'incertesa per la nova selectivitat i per tot allò que diuen, i aquest és també un dels reptes d'aquest curs, com una mica combinar la pressió que m'he autoimposat jo. Tenia ganes de començar el curs, alhora una mica nerviosa per totes les novetats que hi ha, però bueno, amb ganes també d'aconseguir no, una mica els objectius d'anar a la universitat. Aquest curs és tot més comprimit i hi ha molta informació en molt poc temps. Llavors s'ha d'anar estudiant i tenir-ho tot preparat per haver de repassar i ja poder fer l'examen. Segurament voldria fer alguna enginyeria industrial. La nota és alteta, però bueno, amb la mitja que vas, si vas progressant i saps, tens molt clar l'objectiu que tens des del principi, no és tan complicat. S'ha de portar al dia, sobretot les matèries com biologia, química i matemàtiques. També t'has d'ajudar molt del professor. Sempre estarà allà per tu i sempre ens ho diuen, que podem comptar amb ells en qualsevol moment. També sí que ens ajuda molt que els puguem enviar missatges, que a vegades molestem, però sempre estan allà. El segon de batxillerat és molt estressant, apareixen ansietats, però tot això ja ho anem solucionant a través de les tutories o, si no, tenim un equip psicopedagògic que també ens ajuda moltíssim a donar-los recursos perquè puguin anar gestionant tot el tema de les emocions, també, que és molt important. Doncs molta sort per tots ells. Amb l'inici de curs ha tornat la rutina diària de les classes, però també de molts projectes educatius que impulsen els diferents centres de la regió metropolitana. Ens fixem, per exemple, a l'Escola Auró de Terrassa, ja que és l'únic centre de Catalunya amb dos projectes Ara Art, on es sumen innovació i educació. Enric Ventura, què tal? Molt bona tarda. Explica'ns què significa això. Doncs significa, Vanessa, que aquí, en aquesta escola situada al barri de Can Palet de Terrassa, els alumnes tenen una doble oportunitat per practicar dues disciplines artístiques diferents. El primer d'aquests dos projectes Ara Art que va començar aquí a l'Escola Auró ja va arrencar fa uns 4 cursos i és Art Infusions de la mà de l'Escola d'Art i Disseny Municipal d'aquí de Terrassa i que permet als nens i nenes entre moltes altres coses, per exemple, fer ceràmica. I el curs passat s'hi va afegir la part musical, en aquest cas gràcies al Centre d'Estudis Musicals de Terrassa, i això facilita que aquests mateixos infants també puguin aprendre a tocar instruments com ara violins i contrabaixos. L'objectiu d'un i altre projecte Ara Art és facilitar que nens i nenes tinguin a l'abast unes oportunitats que potser ni els passaria pel cap de practicar a cap d'aquestes disciplines artístiques i fins i tot de despertar talents que moltes vegades queden ocults
En part perquè aquestes assignatures més artístiques sovint estan menys tingudes. Hi ha nens que tu s'hi veus veritable talent, eh? I encara és ara, i us ho dic seriosament, de vegades parles amb famílies que li dius, escolti, el seu fill, és que és un artista. I no, no, però de matemàtiques com va? Perdoni, però és que el seu fill, sí, sí, de matemàtiques, bueno, sí, però té un talent increïble. Però, i de llengua, com va? És a dir, encara són aquells sabers o aquella part en què som poc conscients, eh, que ens hi podem dedicar. Per això mateix, l'objectiu principal d'aquestes iniciatives en cap cas és trobar el proper Pau Casals o la següent Clàudia Vives Fierro, sinó que es tracta de posar a l'abast de tots els alumnes aquest tipus de coneixements artístics, doncs, que els poden fer servei en la resta de la seva vida. I d'aquí a Terrassa, ara ens n'anem cap al Papiol, al Baix Llobregat, per veure un projecte que va bastant en la mateixa línia i que en aquest cas el que fa és integrar l'assignatura de teatre en l'organigrama d'alguns cursos de primària. Això va començar el curs passat, de la mà de la regidoria del mateix municipi, i en fan un balanç molt positiu, així que imagino, Josep Cullell, company nostre d'ETV, que aquest any tocarà repetir, no? Bona tarda, Enric. Doncs sí, evidentment que tocarà repetir aquesta assignatura de teatre que es fa en els últims tres cursos de primària i que podem dir que el seu èxit ha sorprès fins i tot els més optimistes, ja que això va començar com una idea l'any 2021-2022, però evidentment això sempre té els seus processos per anar-lo integrant a dintre l'organigrama de l'escola. L'equip directiu de l'escola Pau Vilà va mostrar molt interessat a tenir aquesta assignatura de teatre i finalment l'any passat es va poder dur a terme i els resultats van ser realment bons. Els professors estaven molt contents, l'equip directiu estava content, l'Ajuntament estava content, i el que és important, els nens s'ho passaven molt millor. És evident que en aquelles edats els nens prefereixen estar fent coses més dinàmiques que no estar sentats a dintre d'una aula, i per tant, tant nens com també pares es mostraven molt satisfets d'aquesta assignatura de teatre. Però hi ha un dubte que podem pensar. Com s'avalua, com es pot avaluar una assignatura que seria de teatre? Doncs ho hem preguntat als seus professors i aquesta és la seva resposta. Sí que posem notes i els valoro i jo els hi poso una nota al final de trimestre, però ells no tenen la pressió que hi ha, no, també d'un examen o de m'he de saber això i si no m'ho sé, o totes aquestes coses que passen amb moltes altres assignatures que estan molt més reglades. Aquí jo tinc la sort, i ells també, de que m'adapto molt jo també al que ells, com disfruten les coses, amb quines coses s'ho passen bé, i llavors és molt jugar, i el teatre és això també. Llavors, com que és des del joc tot, acostumen a passar-s'ho bé. Tot això finalment finalitza en la festa de final de curs, on els alumnes posen en pràctica el que han après durant l'any i fan alguna representació teatral que els pares ens han comentat també que l'any passat, en aquesta festa de final de curs 2024, els hi va agradar molt. Gràcies, Pep. I ara el que farem serà activitats fora escola i per això podem passar per Sant Andreu de la Barca, on ja formen part del Passaport Edunauta, un projecte d'èxit que ve avalat per milers d'activitats que han fet les delícies de milers de nens i de nenes. A Sant Andreu ja disposen del segell per validar-les. Manel Gómez, què tal? Molt bona tarda. Què ens expliques de tot això? Bona tarda, Vanessa. Com tu dius, enguany els infants de tercer i quart de primària tindran ja aquest passaport per poder viatjar i, com us dèiem al sumari, ara us explicarem com es fa. El Passaport Edunauta és una activitat, un programa de l'Aliança Educació 360, però que gestionen els ajuntaments. Un objectiu que té clar, que és ampliar aquestes oportunitats extraescolars fora de l'horari lectiu que tenen els alumnes aquest any, almenys aquí a Sant Andreu de la Barca, en aquesta cinquena edició del Passaport Edunauta, la primera de la ciutat que comença serà enguany. Dins d'aquest programa hi ha molts agents implicats, no tan sols l'Ajuntament, que és el que ho gestionarà, sinó que, per exemple, aquests agents podem trobar biblioteques, mercats, centres cívics i fins i tot botigues que també donaran la possibilitat de posar aquest segell en diverses activitats. Això ho anirem veient aquí a Sant Andreu de la Barca durant el curs. Ha començat ara i serà quan se'ls entregui aquest passaport. La Marta Requeno, que és la coordinadora d'aquest passaport 360, d'Aliança 360, del Passaport Edunauta, ens explicava quin és aquest projecte tan engrescador, que Sant Andreu de la Barca comença el camí enguany.
Gràficament el passaport sobretot serveix perquè és un document de viatge que et convida a poder conèixer totes aquestes activitats al llarg del territori. És com si fos un passaport de viatge que ens convida a visitar les diverses destinacions d'aprenentatge que ens ofereix aquest municipi, on a més ens posen un segell com a l'entrada d'un país i aquests infants escriuen tot allò que han après, tot allò que hi reflexionen i el potencial que té és que tot aquest aprenentatge es pot fer servir a l'escola també per connectar allò que passa dintre amb el fora i que aquests infants tinguin una educació molt més extensa al llarg de tota la seva vida, no? I sobretot això té un impacte en tota la seva trajectòria educativa i vital. Ara ja tenim aquest passaport 360, aquest passaport d'onauta amb unes activitats de 360 graus per poder viatjar no tan sols aquí a Sant Andreu de la Barca, sinó arreu d'aquests 36 territoris que ja estan incorporats. Les activitats no es tanquen només a la ciutat que s'incorpora, que és Sant Andreu de la Barca, sinó, com diem, aquests alumnes de tercer i quart de primària amb el seu passaport podran viatjar per aquestes 36 ciutats. La Marta ens explicava també que això és un altre incentiu important per a activitats noves o diferents que es puguin fer o que es puguin desenvolupar en el català que s'està preparant a la nostra ciutat. Hi ha activitats de tot tipus. Estem parlant d'activitats, per exemple, de tipus puntuals, que ens permeten fer una descoberta del territori, per exemple, conèixer el teatre, conèixer el mercat municipal, conèixer un taller que organitza el centre cívic, i després també parlaríem d'activitats de més llarga continuïtat, no? Com tallers més llargs que tenen lloc durant un trimestre, o aquelles activitats com, per exemple, serien les extraescolars, que sobretot ens permeten tenir un aprenentatge més a llarg termini, i fins i tot podríem considerar activitats que poden portar a terme a casa els infants. Té molt pes tot allò que succeeix a casa amb els propis pares i mares, com per exemple fer una recepta, fer un joc de taula conjunt. Doncs aquest passaport d'onauta té un altre objectiu importantíssim, que és l'equitat en els alumnes. A vegades localitzar activitats molt becades, la màxima quantitat possible, i fins i tot gratuïtes, és trencar aquesta barrera econòmica. Una anècdota preparant aquesta connexió, hem parlat amb algun dels alumnes que sí que s'incorporaran, no ha començat encara, i ens estaven dient que quan l'acabin se li donaran un segon passaport. Doncs això sí que és tenir empenta i iniciativa. Déu-n'hi-do, gràcies Manel, que vagi molt bé també. I molt bona tarda. Teatre, dansa, lleure, n'estàvem parlant ara, esport, són algunes de les activitats clàssiques que es fan després de l'escola. I a Mollet, a partir d'aquesta setmana, un centenar de nenes han fet el seu primer entrenament de futbol gràcies a un projecte conjunt entre la Fundació Alexia Putelles i la Fundació Eleven. Un projecte que va més enllà d'una simple extraescolar i que durarà tot el curs. Pau Sepúlveda, molt bona tarda. Com ha anat o com està anant aquesta primera presa de contacte? Bona tarda, Vanessa. Doncs la veritat és que ha estat tot un èxit, ja que gairebé totes les nenes que havien estat seleccionades per aquest projecte de la Fundació Eleven d'Alexia Putelles han participat en aquest primer entrenament. Una sessió on s'han treballat diferents aspectes futbolístics a través d'exercicis en pilota, però també s'ha treballat dinàmiques de grup amb propostes on les nenes han pogut conèixer entre elles i també treballar valors com, per exemple, el fair play, el joc net o el companyerisme, entre d'altres. Així tot, el pilar d'aquesta primera sessió han estat les presentacions. Doncs sobretot molt emocionades, quasi igual que nosaltres, perquè la veritat que tot l'equip estàvem dels nervis ja per començar amb moltes ganes i avui era doncs, conèixer-nos una miqueta entre tots, entre totes, i poder fer més jocs de coneixement, i és el que estem ara mateix veient. Fins a final de curs, el prop de centenar de nenes que participen d'aquest projecte entrenaran dos dies a la setmana. Serà els dimarts i els dijous aquí al municipal dels Germans Gonzalvo, al camp del Club Futbol Mollet Unió Esportiva. Però més enllà del futbol, es tracta d'un projecte amb un vessant més social i per això els tres pilars d'aquest projecte són, per una banda, les famílies, les nenes i també, com dèiem, la Fundació Eleven. Des de l'organització, però, volen deixar clar que en aquest cas no es tracta d'una acadèmia de futbol, sinó que es fa servir aquest esport per transmetre valors a les nenes i també puguin controlar les seves emocions a través, com dèiem, del futbol. És una etapa formativa en el que el dia de demà les noies podran decidir si voldran apuntar-se a algun equip o seguir formant-se, i és simplement una ajuda, una mà, que des d'aquest cas, des d'Eleven, volia estendre a les nenes, en aquest cas ara de Mollet, per poder començar a iniciar-se en el futbol.
D'aquesta manera s'ha fet realitat un conveni entre l'Ajuntament de Mollet i la Fundació Eleven, que es va signar fa aproximadament 3 mesos. D'aquesta manera s'aconsegueix una passa més cap al creixement del futbol femení i també en el món de la igualtat d'oportunitats en l'esport. Gràcies, Pau, des de Mollet. I un dels grans problemes de les escoles, sobretot quan arriba el bon temps, és mantenir una bona temperatura a les aules. A Badalona, alguns centres educatius reclamen des de fa temps que es millori la climatització. Un exemple és l'escola pública Lola Anglada, on alumnes i professors han hagut de patir temperatures insostenibles a finals del curs passat. I ara ens preguntem, s'ha fet o s'ha pres alguna mesura de cara a aquest nou curs? És una pregunta que li traslladem a l'Àlex Sisó. Àlex, bona tarda. Bona tarda, Vanessa. Doncs de moment hem parlat amb les famílies de Lola Anglada i ens expliquen que no hi ha canvis, tot segueix igual, no s'ha fet res. Lamenten que tot i les administracions, l'Ajuntament, detecten que té bona voluntat, no s'ha fet cap acció de millora d'aquesta climatització de cara a l'estiu vinent. Això sí, ens expliquen que ara la meteorologia els ha donat una treva perquè al setembre, com és evident, ja no fa tanta calor. Sigui com sigui, durant el curs passat, les famílies, sobretot durant els mesos de primavera i estiu, van optar per instal·lar sensors de temperatura a les aules i en diferents espais d'aquest centre educatiu. I els resultats van evidenciar unes dades bastant alarmants, i és que, segons les famílies, es van registrar temperatures superiors als 30 graus a les aules que van haver de suportar docents i alumnes, i també alguns nens, sempre, segons diuen les famílies, van patir cops de calor, sobretot nens d'entre 3 i 12 anys. Per aquest motiu, per tot plegat, des d'aquí, des de les famílies de Lola Anglada, fan una crida a que les administracions, Generalitat i Ajuntament, deixin de passar-se la pilota les unes a les altres i adoptin mesures per solucionar aquests problemes de climatització. També per concretar que les temperatures sempre estiguin per sota dels 27 graus, tal com marca la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. No s'ha fet res. Sí que vam tenir a final de curs una reunió amb l'Ajuntament, amb molt bones intencions, però el tema del clima no és cosa seva i ho parlaran amb la Generalitat. Clar, el nostre punt de vista és que sigui Ajuntament, sigui Generalitat, són institucions i les institucions han d'estar al servei de les persones. Clar, estem parlant de nens i nenes des de 3 fins a 12 anys, diguem. Clar, que aquests infants estiguin a 30-35 graus, que és una cosa que és insostenible. A banda d'aquests evidents problemes climàtics, les famílies també denuncien manca de manteniment. Diuen que tenen problemes amb la caldera, amb els interfons, entre altres incidències. També, de fet, un dels problemes de manteniment que més els afecta és també l'accés, perquè de vegades diuen que es troben portes tancades que dificulta l'accés a l'escola. Per tot plegant, estan sumant esforços amb altres AFA, també com la de l'escola Josep Carné del barri de la Salut, que també té problemes de manteniment, i també amb les famílies de les escoles bressol municipals, que des de fa temps també denuncien aquests problemes climàtics. Volen fer mobilitzacions, fer pressió a les institucions perquè aquesta situació d'una vegada per totes es reverteixi. També hem preguntat a l'Ajuntament. L'Ajuntament de Badalona ens ha dit que l'executiu local es va reunir al juny amb l'AFA de Lola Anglada. Pel que fa a la climatització, ens expliquen que depèn, és un tema que s'ha de consensuar amb la Generalitat i destinar recursos. També ens comenten que a Badalona hi ha 34 escoles amb problemes de climatització i que cal, com diem, destinar aquests recursos per revertir la situació, i diuen que Lola Anglada, segons l'Ajuntament, no és la més afectada perquè és de nova construcció. Des de l'executiu local també estan treballant i preparant un projecte de refugis climàtics als centres educatius de la ciutat. Gràcies, Pau. Àlex, des de Badalona. I cada cop és més comú que estudiants de secundària o batxillerat facin un trimestre o tot un curs escolar a l'estranger, majoritàriament a països de parla anglesa, com per exemple Irlanda. Doncs bé, avui us presentem el cas de dues estudiants que han marxat fora per cursar quart d'ESO. Jo vaig fer el quart d'ESO a Irlanda, i vaig decidir marxar perquè al llarg de primer, segon, tercer, doncs, els cursos se'm van fer molt monòtons i doncs, estava començant a entrar en un bucle en el qual jo doncs, no estava gaire contenta, i em queixava tot el dia a casa, i la meva mare em va dir: escolta, te'n vols anar a Irlanda l'any que ve? I a l'inici vaig dir: què dius? I llavors ho vaig pensar més bé i vaig dir: pues, potser sí que estaria bé escampar una mica la boira. Fabri, gener. Vale. Tipo, si les tens a fora, et fan mal. Les has de tenir a la butxaca o a quants?
les parts positives que van haver-hi va ser sobretot doncs, la família, per exemple, vaig tenir una sort increïble i doncs, eren, bueno, són una gent meravellosa. També l'anglès vaig aprendre, també vaig fer amistats noves, amb gent amb la que no hagués pensat mai que parlaria, i les parts no tan positives és que, bueno, al final estàs lluny de casa i costa habituar-te doncs, als hàbits alimentaris molts cops, perquè mengen molt diferent d'aquí. I l'altra part de també és que em va costar bastant a classe parlar amb les irlandeses, perquè, clar, et trobes amb xocs culturals i es reien d'una cosa que tu no trobaves graciós, deia, però per què s'estan rient? I després doncs estava jo amb la meva amiga, que també era catalana, i dèiem alguna cosa, i ens reiem, i ens perdíem la cara i se'ns quedàvem mirant com dient, però què feu? Ella va haver de tenir una actitud com molt de lluitadora, molt d'esforçar-se, perquè, evidentment, tots els reptes que anava trobant allà, en determinats moments ens feia pensar, vols dir que hem pres una decisió encertada enviant-la un any fora de casa, no? Perquè, a més, la vam trobar a faltar horrors. O sigui, per nosaltres també l'experiència va ser per ella, però també per nosaltres. Perquè sempre pensem en com s'ho passen ells, però bueno, que els que ens quedem aquí no ens és gens fàcil. Ens ha tornat una noia molt més independent, molt més segura de si mateixa i amb una manera d'entendre la vida doncs absolutament molt més oberta i amb molta més empenta. Però no us amulleu a la primera de camp. Quan jo començo a explicar el nostre projecte, els dic això no és high school, no és la pel·lícula ni el que us venen a Disney, res a veure. Això és una carrera de fons. Plorareu molt, riureu, fareu amics i quan torneu em direu és la millor experiència de la meva vida. L'anglès ha de ser un objectiu, però aquí es tracta de créixer com a persona. I, de fet, quan jo parlo amb els estudiants i amb els seus pares, quan tornen, molts d'ells els que ens diuen és ha crescut, ha tornat un altre. La majoria d'ells el que volen és el quart d'ESO, fer el quart d'ESO fora. A Irlanda això té un sentit, el quart d'ESO a Irlanda no és un curs que sigui obligatori, sinó que els nens poden passar de tercer a batxillerat. Llavors aquest quart d'ESO és un quart d'ESO molt de treballar en equip, de fer voluntariat, de, no tant com en aquí, que som molt acadèmics, sinó que és molt poc acadèmic. Llavors, a l'hora de poder parlar i de poder entendre, als nanos els hi va molt bé. Doncs he decidit marxar del curs de l'estranger perquè vaig pensar que seria com una manera de com independitzar-me més i aprendre a fer com més coses sola i no estar tant com a l'ombra de la meva família o els meus pares com era aquí. Em veig com amb coneixent gent nova, com canviant d'aires, que és com un dels motius també que volia marxar. I vivint noves experiències i fent, construint com anècdotes. La por com més gran que tinc és doncs, que passi alguna cosa més fort i haver de tornar a mig curs o no poder acabar el curs. Mira, com portes? Doncs ja estic acabant. Sí? Tens tota la roba? Roba, sí. Nosaltres esperem que la Júlia prengui decisions, prengui les seves pròpies decisions, no? Quan es troba en una estació de tren, quin via haig d'agafar? Si estic en una botiga, quin paquet de sal haig de comprar? No? Vivim en una societat que fa que protegim molt els nostres fills i nosaltres particularment. Aleshores, tenim la sensació que viu en una urna de vidre i tot fa por i el món no pot fer por de cap de les maneres. Ha de marxar per poder marxar de l'ombra dels seus pares, no? De la seva família i trobar qui és ella. Uf, per un any. Maleta per un any. Eh? Perfecte. Doncs els hi desitgem que els hi vagi molt bé aquest curs, que sens dubte serà molt i molt, molt especial. Tot un repte, tants com els reptes que té el sector educatiu. De fet, són constants els reptes. Ara que fa uns quants dies que ha començat el curs escolar, hem cregut que és un bon moment per parlar-ne amb calma, fora de tot l'estrès del primer dia del curs. I no només quedar-nos amb el més immediat, sinó que volem fer allò una mirada llarga sobre el sistema educatiu que tenim al nostre país, més
reflexiva, aquesta mirada, i per això hem convidat al programa la Maria Marcos. Què tal, Maria? Molt bona tarda. Bona tarda, gràcies. Gràcies per venir al Via 15. La Maria Marcos és presidenta de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya. Podem dir que és el curs dels bons propòsits, aquest que tot just acabem de començar, i un d'ells és treballar per revertir els mals resultats del darrer informe PISA. Des del vostre punt de vista, des de la federació, per on cal començar? Clar, quan parlem de PISA, doncs considerem que no ha de ser l'objectiu, no?, revertir aquests resultats, sinó que revertir els resultats de PISA o d'altres proves internacionals, ja siguin les PILS o d'altres, ha de ser fruit, ha de ser una conseqüència d'una millora global de tot el sistema educatiu. No ha de ser un objectiu en si, sinó una conseqüència. Doncs llavors, torno a fer la pregunta, per on comencem? Perquè llavors l'abast és molt més gran i molt més profund, també. Sí. Què està fallant? Què hem de resoldre? Totes aquestes dades que ens han aportat PISA i d'altres mesures de resultats, doncs fa que haguem de fer una diagnosi i una anàlisi d'aquestes dades. I aquestes dades indiquen, no, que la millora de la qualitat del sistema va estretament lligada també a la millora de l'equitat. Per tant, prioritats que hauríem d'abordar pel proper curs, doncs hauria de ser, doncs, una escola inclusiva que realment pugui combatre la segregació escolar i, d'altra banda, doncs, millorar els resultats per tothom i procurar també compensar les desigualtats educatives que puguin haver-hi. De fet, a principis d'any, precisament quan van sortir totes aquestes dades, el departament va crear un grup impulsor d'experts per repensar què és el que s'havia de fer, per veure com es podria redreçar la situació i que els nostres nens i nenes surtin més ben preparats del sistema educatiu. Vosaltres, en l'informe de valoració que vau fer, hi ha una frase que és realment demolidora. Vau posar, cal remoure els fonaments. Per tant, cal anar a l'arrel de tot plegat. Cal desmuntar el sistema educatiu, llavors, sota el vostre punt de vista? No, però desmuntar-lo no, perquè hi ha coses que funcionen i funcionen molt bé i són les que hem de posar en valor i que la societat també, doncs, les valora i les aprecia, però les mesures, ara mateix amb aquest horitzó que ha de plantejar la nova conselleria, el nou departament, ens trobem expectants, aviam quin tipus de mesures doncs proposaran, perquè després s'articulen i es concreten als centres educatius. I als centres educatius els plans d'emergència o que han de pagar algun foc ja sabem que no funcionen, que les mesures que necessitem a les escoles i als instituts, als centres educatius, han de ser consensuades, han de ser profundes, de manera que puguin ser sostingudes i per tant, puguin tenir una maduració i, bueno, de moment estem expectant aviam quines de les mesures s'aplicaran i com les rebem en els centres, perquè ja et dic, som nosaltres qui després les hem d'aplicar i les hem de posar en marxa en el dia a dia. Quin és? És un problema llavors d'organització, és un problema de problemes enquistats, és un problema de recursos, que possiblement sigui potser la mare dels ous. On està el principal problema de tot plegat? El tema dels recursos, evidentment, és un gran què. La LEC ja indica, no?, aquest increment pressupostari que ja fa temps que es demana amb una ILP, però després els recursos també s'han de planificar. És una de les mesures que també nosaltres estem alerta que els recursos són fonamentals, però que vagin allà on realment calen és potser una de les claus. També, clar, el sistema, per així dir-ho, també necessita d'un cos docent que estigui capacitat per poder fer front a la complexitat del dia a dia. No és problema. Problema n'hi ha molts, però ens podem centrar potser en temes així com dèiem, no? Molt profuns, molt de base, i els informes internacionals, que també nosaltres el que fem és analitzar-los i veure de les evidències, doncs diuen que el sostre de la qualitat d'un sistema està també
en el cos docent, en el col·lectiu professional. Aleshores, un pla estratègic que doti els mestres, els professionals, un context per poder desenvolupar la nostra tasca, és a dir, recursos, equips multidisciplinars, formació inicial, però també la permanent, que ens acompanyin en els mestres i en el professorat per resoldre allò que detectem que són doncs, necessitats que tenim, és a dir, un pla estratègic de formació molt vinculat a l'avaluació tant interna com externa de centres i ens pugui doncs, enfortir també a l'hora de fer front a la realitat, perquè després el sistema està molt tensionat, però realment qui rep totes les tensions som els mestres que estem el dia a dia a l'aula. Doncs parlem d'aquesta qüestió perquè precisament estem al curs on hi ha més mestres que mai, 82.000, que a priori ha de semblar una bona notícia que dius, home, doncs si tenim un cos docent tan potent, amb unes aules que més s'estan aprimant, perquè realment hi ha menys natalitat, la qual cosa les aules són més petites, a priori sembla una bona notícia. No sé si ho interpreteu com una bona notícia o no, perquè també estem davant de les generacions de docents més desmotivats, potser dels últims anys, no? Sembla una cosa que, a priori, no sé, contradictòria, com ho veus? Sens dubte és bona notícia. O sigui, el col·lectiu docent s'amplia, s'ha d'ampliar tot el col·lectiu professional que atén a l'alumnat, però sens dubte tenen un desgast, patim un desgast, ja sabem que la inestabilitat que hem tingut darrerament de canvis de calendari, tot això no facilita que es puguin assentar els projectes, que puguem treballar amb tranquil·litat, els canvis sobtats desgasten i sobretot la gran burocràcia que tenim a les escoles, que això realment endarrereix molt, ens ocupa molt d'espai que podríem destinar a formacions, a fer doncs, reflexions de caire pedagògic, trobar el sentit d'allò que fem, revisar, renovar tot allò que fem a l'escola i potser així doncs, crear també una mirada compartida per tota la comunitat educativa, no només els docents, sinó tots els agents implicats, que aquesta també potser seria una de les claus, no? Canviar aquesta perspectiva educativa cap a una mirada molt més comunitària i potser així també tots junts podem remar cap a un rumb que ens orienti a la millora educativa que tots volem. Per tant, la burocràcia és una pedra a la sabata en la gestió del vostre dia a dia. Totalment. Com a docents, com a mestres. Sí, això és un fet, s'ha reclamat i se suposa que es treballa a poder reduir aquesta tasca burocràtica que realment endarrereix la funció principal dels mestres, dels professors, que és realment dedicar-se a l'alumnat. Maria, una altra de les coses noves d'aquest any és aquest protocol que ha creat el Departament d'Educació per gestionar de la millor manera la presència dels telèfons mòbils a les aules. A primària estan prohibits i a secundària, una mica, campi qui pugui, en funció del criteri de cada centre. Què en penseu? Clar, a la secundària, com bé dius, a primària s'entén doncs, que no pertoquen els telèfons mòbils i que queden a l'àmbit més privat, però a secundària és una regulació que el que fa és donar instruccions per poder regular aquest ús dels dispositius mòbils. En tot cas, és el Consell Escolar de cada centre que regula el seu ús. Hi ha centres que és veritat que han decidit prescindir-ne absolutament i d'altres que simplement han reduït i asseguren el treball sobre l'ús ètic i responsable de les noves tecnologies amb altres dispositius, tablets, Chromebooks, les pissarres digitals i programes que ja ho treballen, ja sigui el programa FAIG o programes de robòtica, i aleshores va una miqueta també en funció dels projectes educatius que tenen els centres i el context. Maria Marcos, t'agraeixo molt que hagis vingut avui al Pia 15 a parlar amb calma sobre l'educació. Podríem estar molta estona més, però no tenim més temps. Gràcies. Fins la propera. Adéu. Gràcies.
Més coses. El dia 15 d'avui, en uns minuts, passarem per l'Hospitalet de Llobregat, on ja estan notant la creació massiva de pisos turístics i la dificultat que implica per poder obtenir un habitatge a un preu assequible. Una situació que ja ha començat a mobilitzar els veïns d'aquesta ciutat. I parlant d'habitatge i de mobilització, aquesta tarda el sindicat de llogateres es manifesta davant la seu de Junts després que ahir el partit votés en contra de la proposició de llei que havia de regular el preu del lloguer temporal i d'habitacions. El canvi de vot de la formació, que inicialment havia anunciat que s'hi abstindria, això hauria permès la seva aprovació. Tot plegat ha indignat les entitats socials que hi ha al darrere d'aquesta problemàtica. Anem cap a la seu de Junts. Allà hi tenim la Clàudia Brunzó. Clàudia, molt bona tarda. Quin és l'ambient a aquesta hora? Molt bona tarda, Vanessa, però és que la protesta s'ha desplaçat. Ara mateix ens trobem al carrer Lapan amb Marina i, com podeu veure, el carrer està totalment obstaculitzat per aquesta protesta. I és que sota els lemes com Míriam Nogueres, desnona llogateres, o ens fan fora del pis i es venen al país, el sindicat de llogateres ha sortit avui al carrer en senyal de protesta pel vot en contra de Junts d'ahir al Congrés a la proposició de la llei que permetia regular els lloguers i les habitacions. I és que aquest vot va ser totalment inesperat, ja que Junts havia anunciat que s'abstindria, fet que hauria permès que comencés el tràmit parlamentari, però finalment hi va votar en contra. Un canvi de gir que, evidentment, ha fet enfadar i molt el sindicat de llogateres. I a última hora es van fer enrere i ens van trair. És una vergonya. És una vergonya. Acaben de deixar tirats a milers de persones. Acaben de condemnar els llogaters d'aquest país a la misèria i a la precarietat. I avui som aquí perquè la gent no ho accepta, perquè la gent està farta de viure aquest engany. I la gent ha dit prou. Tot i haver tombat aquesta proposta, des del sindicat de llogateres s'insisteix en la necessitat de regular els preus del lloguer i asseguren que no pararan de lluitar. I no pararem fins que atureu aquesta estafa, fins que reguli el lloguer de temporada i el d'habitacions, perquè la gent ha de poder viure en aquesta ciutat. Van de patriotes, però es venen al país. I això s'ha d'aturar com sigui. El sindicat de llogateres no pararà i avui hem vist que no és només el sindicat de llogateres, sinó que moltes organitzacions socials d'aquest país ens donen suport i la ciutadania està que treu fum. I és que, tal com ens han comentat també des del sindicat de llogateres, han assegurat que la setmana vinent hi hauria una altra manifestació. I és que recordem que els altres partits que també van votar en contra d'aquesta proposició de la llei d'habitatge i que, per tant, es van sumar a Junts van ser PP, Vox i UPN. I és que des de Junts s'han justificat dient que la voluntat del partit sempre ha estat no permetre la tramitació d'aquesta llei, ja que, segons ells, la regulació del lloguer de temporada no funcionen i demanen altres polítiques d'habitatge com la construcció d'habitatge social. Gràcies, Clàudia. Doncs aquesta és ara mateix l'actualitat, la novetat i tot el que està passant al voltant d'aquesta protesta convocada pel sindicat de llogateres. De fet, l'especulació immobiliària i la massificació turística no és només un mal de cap pels veïns i veïnes de Barcelona. L'Hospitalet de Llobregat veuen amb preocupació la proliferació de pisos turístics i la dificultat per accedir a l'habitatge a un preu assequible. Anem a parlar de tota aquesta qüestió des de l'Hospitalet amb el Pasqual Labarta. Què tal, Pasqual? Molt bona tarda. On també hi ha entitats que denuncien aquesta situació. Exactament què és el que aleguen amb el seu discurs? Doncs bona tarda. Avui s'ha presentat la plataforma contra l'especulació immobiliària i la massificació turística, que és una agrupació de més de 15 entitats, associacions i sindicats d'aquí de la ciutat de Barcelona que han nascut amb el propòsit de donar veu i de denunciar aquelles situacions que estan expulsant els veïns de les seves llars d'habitatge, dels seus barris, i evidentment també demanar a l'Ajuntament mesures concretes contra la proliferació de pisos turístics. Encara que l'Hospitalet podria semblar una ciutat
ciutat amb no gaires atractius turístics, la veritat és que la seva proximitat amb Barcelona, així com les seves bones connexions via transport públic, fan que moltes persones que venen a visitar la ciutat comtal es quedin aquí, evidentment perquè els preus són més baixos. Principalment, la massificació turística l'estem vivint a tres zones de la ciutat, als barris de Collblanc, de la Torrassa i de Santa Eulàlia. Nosaltres, precisament, hem parlat amb una de les associacions que formen part d'aquesta nova plataforma, l'Associació de Veïns i Veïnes Som Santa Eulàlia, que ens han explicat com és la vida al barri. Hi ha un creixement d'habitatges turístics, legals i no legals, que va pujant de la Gran Via cap amunt, i la purificació d'habitatges turístics, que l'únic que venen a fer a l'Hospitalet i al barri és a dormir, van a veure Barcelona. O sigui que ens convertim en un suburbi amb tots els mals que això té. Mals com poden ser doncs, aquesta desaparició del teixit veïnal o l'increment dels preus. I nosaltres ara ens trobem, no al barri de Santa Eulàlia, però sí ben a prop de l'estació del metro d'aquell barri, som al carrer Holanda de l'Hospitalet, i és una zona molt conflictiva, un dels punts calents, perquè només ens trobem a 3 minuts, si seguim tot recte, de la frontera natural entre l'Hospitalet i Barcelona, al carrer de la Riera Blanca, i a 5 minuts, com deia, de l'estació de Santa Eulàlia. Molts veïns aquí han penjat llençols i pancartes als seus balcons per denunciar que estan sent expulsats pels propietaris d'aquestes vivendes, d'aquests habitatges. I moltes més coses que té l'Hospitalet positives per a aquests grans inversors, doncs les connexions amb l'aeroport. Tant Collblanc com la Torrassa estan molt ben connectats amb l'aeroport del Prat. I què passa, doncs, això? Que molts inversors decideixen apostar per comprar habitatge aquí a l'Hospitalet, que és més barat que a Barcelona, i destinar-lo a l'ús turístic. Aquesta és una de les preocupacions i una de les qüestions que ha desenvolupat aquesta plataforma contra l'especulació immobiliària i la massificació turística. Hem parlat també amb un dels fundadors d'aquesta plataforma, l'Isidro Lorenzo. Farem diferents tipus d'esdeveniments, de crides, de mobilitzacions ciutadanes perquè el govern municipal prengui consciència de la situació. Volem que se'ns escolti. Volem fer conscienciació veïnal. Volen que se'ls escoltin i també faran diferents activitats, xerrades, com la que tindrà lloc el proper 28 de setembre, dissabte, al Mercat de Collblanc, una de les zones més afectades per la massificació turística aquí a l'Hospitalet. Per tant, tot un efecte taca d'oli el que està patint l'Hospitalet. Gràcies, Pasqual, que vagi bé i molt bona tarda. I durant el dia d'avui s'han reunit a la seu de l'àrea metropolitana de Barcelona experts internacionals per compartir iniciatives metropolitanes d'adaptació al canvi climàtic al Mediterrani. Volem saber què ha donat de si aquesta reunió i li preguntem a la Judit Vallès. Judit, molt bona tarda, explica'ns. Doncs sí, efectivament. Bona tarda. Avui s'han reunit aquí, a la seu de l'àrea metropolitana de Barcelona, diferents experts de ciutats mediterrànies per posar en comú experiències i solucions perquè les ciutats doncs, puguin adaptar-se al canvi climàtic. És una conferència que ha organitzat l'àrea metropolitana de Barcelona conjuntament amb MedCities, que és aquesta xarxa de ciutats mediterrànies, i de fet aquesta conferència forma part d'un projecte molt més gran que està finançat per la Unió Europea i que té com a objectiu ajudar la ciutat de Mersin, a Turquia, doncs, a fer la transició climàtica que totes les ciutats haurem de fer doncs, en algun moment. Durant la jornada d'avui s'ha parlat de com les ciutats estan impulsant polítiques públiques de mitigació del canvi climàtic i també polítiques públiques d'adaptació als efectes del canvi climàtic que no s'han pogut mitigar o que no s'han pogut prevenir. Els experts han pogut doncs, compartir experiències i han tractat temes doncs, que de forma sectorial, és a dir, han tractat temes de residus, han tractat temes d'aigua, han tractat temes d'espai públic, de verd a la ciutat, que també és molt important, i de fet, de Barcelona, per exemple, doncs, han parlat de com la ciutat ha pogut superar la sequera que han viscut aquests últims mesos, una sequera que, com sabem, doncs, ha sigut una de les més greus dels últims 200 anys d'ençà que hi ha registres a Catalunya. Hem parlat de com, i demà, de fet, visitarem, perquè la conferència continua demà amb visites de camp, com l'aigua depurada de l'àrea metropolitana de Barcelona després es tracta novament perquè serveixi com a aigua regenerada aleshores per usos ecosistèmics o de rec, d'horts o de rentat de carrers, per exemple. Això és una de les experiències.
Doncs aquesta i moltes altres experiències s'han comentat durant el dia d'avui i continuaran demà doncs, amb visites tècniques a l'àrea metropolitana. És una jornada de caràcter internacional on l'àrea metropolitana de Barcelona ha tingut un paper protagonista per la seva voluntat doncs, de prioritzar tot el que fa doncs, per a polítiques públiques i de caràcter climàtic. Gràcies, Judit, que vagi bé. I ara passem cap a Mataró, perquè fa més de dues dècades que viu un serial, és que és un serial que encara no ha vist l'últim capítol, el del Corte Inglés. El centre comercial s'havia de construir al centre de la ciutat, però el projecte mai es va acabar fent realitat. El que havia de ser una notícia positiva per la ciutat va acabar a la via judicial. I avui, Judit Peñaranda, què tal? Molt bona tarda. Hem conegut quin serà el jutjat que acabarà instruint aquest cas. Doncs sí, aquí al centre de Mataró, com veieu darrere nostre, hi ha un solar que està buit, que havia de ser, des de fa molts anys, doncs un centre comercial. Havia de ser una locomotora que, per una banda, impulsés el comerç local i que, a més, també acollís un espai amb un gran aparcament just aquí a l'entrada de la ciutat. Qui va guanyar aquest concurs va ser el Corte Inglés, però, com veieu, mai s'hi ha acabat construint perquè va entrar en conflictes tant amb els terrenys com també amb la pròpia fàbrica, la fàbrica de Can Fàbregas, que hi havia muntada i que de fet es va haver de desmuntar peça per peça com si es tractés d'un joc de Lego. A finals de l'any passat, veient com el preu d'aquest solar s'anava devaluant amb el pas del temps, perquè el Corte Inglés el va comprar en plena bombolla per 24 milions, el Corte Inglés va decidir posar una demanda a l'Ajuntament de Mataró i ho va fer pel jutjat civil. Ja saben que quan es posa una demanda doncs pot ser pel civil, pel penal, pel social, no? Depenen molts factors. En aquest cas, l'Ajuntament va sol·licitar un recurs per al canvi de jutjat perquè considera que qui l'havia de portar era el contenciós administratiu, que de fet és qui es fa càrrec dels casos on intervenen les administracions. Avui hem conegut que aquest recurs ha estat acceptat i que, per tant, qui portarà el cas serà el contenciós administratiu tal com volia el consistori mataroní. Hem demanat des de Televisió de Mataró l'opinió de professors de la Universitat de Rovira i Virgili de Tarragona i avalen aquest canvi de jutjat. Quina funció té la jurisdicció contenciosa administrativa? Controlar i revisar que l'administració pública, per tant, l'Ajuntament de Mataró, estigui fent les coses de forma correcta. La seva actuació en cap cas ha de ser una actuació per un benefici privat, sinó que ha de ser una actuació que impliqui i que persegueixi l'interès general i l'interès públic. En canvi, l'ordre civil s'escapa més d'això perquè al final el que aplica és les normes, el Codi Civil, no? Les normes que regulen la legislació entre privats. Els últims moviments que s'han fet són intents per part del Corte Inglés de trobar un inversor, però de moment no ha trobat cap inversor que vulgui pagar el preu que demana. És el moment de la previsió del temps, com sempre, amb el Luismi Pérez. Hola, què tal? Estem arribant a la recta final, la línia de meta de l'estiu astronòmic. Aquest cap de setmana ja comença la tardor astronòmica. Però avui, vaja, hem tingut un tastet més de tardor, perquè ha baixat la temperatura, tampoc d'una forma exagerada, i a més, amb aquest tastet de ruixats i de tempestes que no han estat generals, però que van remullant ara aquí i ara allà moltes comarques. I el dijous encara tindrem aquest temps variable, un temps equidistant, perquè no s'acabarà de mullar cap a la pluja general i abundant, ni tampoc voldrà decantar-se cap al sol radiant i la temperatura elevada. De fet, amb aquest temps molt canviant en funció de la comarca. Com ha passat aquest matí? Mireu, per exemple, aquestes cortines de precipitació amenaçadores, una quantitat d'aigua important, la que queia a les Terres de l'Ebre, una imatge que ens envia la Pili enmig d'aquests arrossars. I també ahir a la tarda, ruixats que van ser molt locals però molt intensos. I mireu doncs, aquesta mena de bolet que es veia des de Sitges per part del Niel amb aquesta pluja abundant caient sobre el mar, en aquest cas. És molt probable que aquesta nit i demà al matí ja no sigui sobre el mar on plogui en el cas de Sitges i de moltes comarques, sinó serà sobre terra. Més o menys des de la Selva Marítima cap al sud, cap a les Terres de l'Ebre,
El dijous al matí, i aquesta matinada també, tindrem xàfecs a algunes tempestes. Locals, en funció de la població, és impossible predir si en una vila plourà molt, a la del costat no, però igualment la probabilitat és alta d'aigua, de pluja dessecable, doncs ja diem, aquesta matinada i fins demà al matí en aquesta banda de la costa. També al prelitoral. Per tant, podríem dir que gairebé totes les comarques de Tarragona i moltes de Barcelona. Les clarianes més nombroses al matí del dijous les tindrem a les comarques de Girona i també a l'Alt Pirineu. I la temperatura no vol variar gaire, per tant, un ambient tardorenc. La tarda del dijous, aquesta temperatura pujarà un parell de graus, i de cas, arribarem, mireu, fins als 25 graus a Girona o a Figueres, també 24 a Lleida i, en el cas de Barcelona, 23 graus, per exemple, a Tarragona. I la tarda tindrà els ruixats més destacables desplaçant-se cap a l'interior. S'obriran clarianes a la costa i els rams, i aquests ramassots i ruixats, com dèiem, cauran sobretot a les muntanyes del Prepirineu i a la Catalunya central. Però, com diu la definició de ruixat, vol dir estones d'aigua i, entremig, fins i tot clarianes. I pel que fa al cap de setmana, o com a mínim el divendres i el dissabte, més núvols que no pas sol i podríem dir que amb pluja. Pluja que, sobretot, a les comarques de Lleida i Tarragona, tant el divendres com el dissabte, seran més notòries. Que vagi bé! I ara parlem de microteatre, un projecte que fa més de 10 anys que tira endavant a Granollers, amb una missió més molt interessant, que ens ho expliqui, però, l'Àgata Lasheras. Àgata, bona tarda, t'ho diràs. Bona tarda. Doncs Microteatre és un projecte que és una col·laboració entre Roca Umbert, Fàbrica de les Arts, i l'Escola de Teatre, que es diu Escènic, que tenim a les nostres esquenes. Aquesta iniciativa té una clara intenció i arriba a la 11a edició amb aquesta clara missió, que és crear un espai on dramaturgs novells i també actors i actrius menors de 25 anys puguin explorar i puguin treballar al teatre, potser de primera vegada, de manera professional. Tu, com a dramaturg o dramaturga novell, estàs, no, fent un pas més i anant més enllà del que has fet fins ara, i com a intèrprets, que són menors de 25 anys, també segurament són les primeres vegades que es posen en escena, que estan fent unes rutines professionals. Enguany, el Microteatre ha rebut una trentena de propostes, totes que giren entorn de la temàtica d'enguany, que és Això et fa bé, això em fa bé. Una temàtica que s'inspira, doncs, en l'eix temàtic de Manifesta 15 aquest any a Granollers, que són les cures. Doncs tot plegat sortirà a la llum després de tots els assajos i de treballar, doncs, aquests textos amb directors professionals. Doncs es podrà veure aquí a Roca Umbert, Fàbrica de les Arts, al cap de setmana del 15 al 17 de novembre. Gràcies, Àgata. I pràcticament ja ho deixem aquí. No hi ha temps per més, però demà hi tornem, com sempre, per fer un altre Via 15, que acabeu de passar. Molt bona tarda.